L'any 2020, sens dubte, ha sigut un any marcat per la Covid. Hem començat l'any 2021 no gaire millor. Augmenten els contagis, continuen les pandèmies, continuen les restriccions, els confinaments o semiconfinaments. Això fa que les empreses cada vegada tanquin més, que vagin cada vegada més treballadors a l'atur. I entremig, ajudes que no acaben d'arribar, o si arriben, són insuficients. I enmig de tot això, ens convoquen a unes eleccions el 14 de febrer. Volem saber de primera mà a les diferents opcions polítiques quines solucions tenen per reactivar el teixit empresarial de Catalunya i quins ajuts pensen posar o quines mesures pensen posar per reactivar l'economia d'aquest país. Anem a parlar amb ells. Doncs en primer lloc, Maria Cachicón, moltíssimes gràcies per haver trobat temps per fer aquesta entrevista. I de cara a tots aquests autònoms, que són el públic que nosaltres tenim des de l'associació, des de PAE, el primer de tot és qui és Àngel Chacón. Molt bé. Doncs Àngel Chacón és una persona, una dona de 52 anys que ha treballat la major part de la seva vida en el sector privat com a directora de descomptació i ha estat responsable doncs, de les vendes en el sector paperer dels mercats d'Orient Mitjà i Europa de l'Est durant molts anys. He estat també gerent d'una associació empresarial durant 2 anys. La meva vida política comença a l'Ajuntament d'Igualada quan m'incorporo a l'equip de Marc Castells i 7 anys soc regidora de promoció econòmica i coneixement a la meva ciutat. Passo després a ser directora general d'indústria i aquests darrers 2 anys com a consellera de la Generalitat. Per tant, és una persona que no ve de la política, ve del sector privat i que temporalment exercim política perquè creiem que és una de les eines per ajudar a transformar la nostra societat. Molt bé. De cara a tot això que hi ha hagut de la pandèmia, de la Covid, han començat l'any amb la Filomena, no? Amb aquesta borrasca tremenda. Quins ajuts, quines polítiques els tenen plantejades des de la teva opció política per ajudar i pal·liar tots aquests efectes de cara als autònoms? Sí. En primer lloc, el que no acceptem és aquesta invisibilitat, aquest menysteniment que el sector, que l'economia productiva en general i específicament i en concret els autònoms i autònomes d'aquest país tenen. Ni se'ls considera a l'hora d'explicar o compartir les mesures vinculades al tancament. Ni se'ls considera amb la seriositat que pertoca, amb tota la magnitud que caldria doncs, a l'hora de plantejar i distribuir i ajuts. I tampoc se'ls considera quan hem de parlar de quin tipus de suspensió de pagament de tributs, quin tipus de moratòries. Per tant, és un col·lectiu molt i molt important, de més, bueno, vosaltres ho sabeu com ningú, de més de 540.000 persones, però que malgrat ser tan nombrós, doncs per algunes opcions és molt invisible. Nosaltres volem acabar amb aquesta invisibilitat perquè com a partit el PDeCAT defensa doncs, la necessitat d'una economia productiva que generi riquesa i llocs de treball per fer doncs, les seves polítiques socials. Per tant, primer és la generació de riquesa i llocs de treball i després la redistribució. Si ofeguem, si continuem ofegant els autònoms d'aquest país i les petites i mitjanes empreses, ens trobarem després en un sistema que no serà sostenible per molt que vulguem. Ja que parlava del menysteniment, nosaltres representem un col·lectiu que realment sí, ens identifiquem molt amb aquesta paraula, no? Ens sentim molt menystinguts. Jo li preguntaria, i no és una pregunta menor, què és per vostè un autònom? Per mi és gairebé un heroi, una heroïna. Jo sempre he treballat, quan he estat fora de la política, he treballat per compte d'altre. Per tant, jo tenia un sou a l'acabar doncs, el mes, en base a la meva feina. Mai he estat prou valenta com per exercir o per desenvolupar el meu propi negoci. Per tant, aquelles persones que ho fan, per mi tenen tot el meu respecte i tot el meu reconeixement. Quan nosaltres ens plantegem la vida quina projecció personal i professional fem, si ara anem a un institut, qualsevol, li preguntem als joves, escolta, voleu, què voleu ser quan sigueu? N'hi ha molt pocs que diguin
jo vull arriscar el meu patrimoni, jo vull arriscar doncs, a l'hora de prendre decisions de la meva activitat per generar riquesa, llocs de treball, i a més no sé què pot passar amb mi, no? Perquè no tindré cobertura social, perquè no. Per tant, jo crec que el fet que molts joves ja no contemplen, no?, aquesta opció a la seva vida professional, ens està indicant com de desprotegits estan els treballadors autònoms, les autònoms i autònomes en aquest país. Per tant, per mi és algú que té tot el meu respecte del món. La pregunta li deia que no és menor, perquè m'agradaria saber que vostè ha estat consellera de treball, d'empresa, perdó, sí. I m'agradaria saber la seva opinió en el sentit de que hi ha una empresa que es considera empresa i l'autònom ens està portant, no depenia de vostè, sinó que hi havia un altre conseller, que és d'Afers Socials i Família, i en aquí és on s'ha englobat l'autònom. Què no opina vostè? Clar, no quadra, no quadra. Si ens creiem doncs, que les microempreses i els autònoms són generadors de riquesa i llocs de treball, hauríem d'estar al Departament d'Empresa. És a dir, en la mateixa categoria, de fet, això també indica no, una certa marc mental. Estan a la mateixa conselleria que hi ha gent que els cal protecció social i en canvi no la tenen i alhora no poden doncs, gaudir o integrar-se en polítiques vinculades al desenvolupament de l'activitat productiva del nostre país. No? Per tant, el més coherent seria que els tractessin, en aquest cas, com a microempreses. Són microempreses. Hi ha molts sectors que tenen, doncs, és a dir, no tenen cap treballador, són autònoms, no? Vinculats a serveis, n'hi ha moltíssims, a tots els sectors els trobarem. Per tant, per coherència, haurien de ser tractats com el que són, petites empreses. Doncs m'alegro de sentir això, perquè no fa gaires dies en el nostre programa de ràdio Connecta jo feia una reflexió que deia que des de la política es mira l'empresari moltes vegades amb molta miopia, perquè hi ha persones dintre del món de la política que veuen l'empresari com la vaca que s'ha de munyir i molt pocs tenen la intel·ligència de veure què és el cavall que tira del carro. Així que tinc la percepció, parlant amb vostè, que vostè és d'aquestes excepcions que veuen un cavall que tira del carro, per tant m'alegra molt portant-me aquesta impressió i només li faig un prec i és que no ens facin titulars, sisplau. Si se'ns donen ajudes, si es fa el que sigui, no som nens petits, sabem entendre les situacions. Que sigui de veritat i que sigui des del cor. Ja sé que els números són freds, que les coses de vegades no agafes les millors opcions sinó les que menys dolentes, per dir-ho d'alguna manera, però sí que agrairia moltíssim que se'ns valori en el punt que som una gran font de riquesa i en aquest sentit doncs, li agraeixo molt l'entrevista, la seva opinió. I ja per acabar, senzillament, si hi ha alguna cosa que vostè volgués dir que jo no he preguntat, és una entrevista curta, qualsevol cosa que vostè vulgui afegir, m'agradaria que agafés el micro. Jo el que diria al conjunt de gent que ens està veient és que passada el període electoral, no sabem si serà el dia 14 de febrer, el que és ben segur és que un cop tanquin els col·legis electorals, el dia següent, els problemes, per tanta petita i mitjana empresa, per tot el col·lectiu d'autònoms, seguiran sent els mateixos si no canviem alguna cosa. Per tant, que considerin en mans de qui deixen aquest país, si el deixen en mans d'algú que els entén, que valora l'economia productiva, o deixem que les coses segueixin igual. El PDeCAT, entenem el vostre llenguatge, empatitzem, i si depèn de nosaltres, deixareu de ser invisibles. Moltes gràcies.